Bé, fins aquí el nostre espai d'esports. Hem intentat, com sempre, copsar l'actualitat informativa i la vida dels clubs de la nostra comarca. L'esport és un vincle sa i cohesionador i nosaltres en volem ser el fil conductor. És per aquesta raó, principalment, que posem a la vostra disposició un correu electrònic que veieu ara en pantalla, maresmasport@yahoo.es. Aquí ens podeu fer arribar totes les vostres informacions com a clubs, que nosaltres ens encarregarem de difondre-les. Així mateix, si voleu participar directament al programa amb la vostra més personal opinió, ho podeu fer a través del grup de Facebook Maresma Esport, tot junt, en el qual ja comptem amb pocs dies de vida amb 140 membres. Cal dir que aviat també ens podreu veure quan vosaltres vulgueu per mitjà del portal www.guaitv.tv, on disposareu d'un format de Maresma Esport a la carta. I no cal oblidar que també podeu enviar les vostres propostes informatives pel correu tradicional a Canal Català Maresma, carrer Joan Prim 4 de Premià de Mar. Recordeu que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre, després de l'informatiu Maresma.info, que presenta la qualificada periodista Cristina Iglesias, referent indiscutible de la informació més imparcial a la nostra comarca. Per acabar, hem de donar les gràcies al nostre servei d'estilisme, a càrrec de la perruquera professional Mari Carmona, del Centre d'Estilisme Trendy Imatge del carrer Sant Josep Oriol, número 7 de Vilassar de Dalt. I, com sempre, us agraïm la vostra presència i us desitgem una bona setmana esportiva.